L'Ajuntament de Puigcerdà ha confirmat que a principis de l'any que ve posarà en marxa un servei públic de transport urbà de proximitat. De fet, en el darrer ple municipal, quan es van aprovar les taxes i impostos de l'any que ve, l'equip de govern ja hi va incloure el preu dels bitllets i dels abonaments. Sistema de transport urbà de proximitat que el que pretén, com ja havíem anunciat, és que entri en funcionament a principis d'any, que serveixi per connectar el centre de la vila amb tots els barris i amb totes les zones de Puigcerdà, per connectar-les amb el centre i per connectar-les amb els equipaments principals de la nostra vila, no només els que hi ha al centre, sinó estic pensant en l'hospital, amb la residència, amb el poliesportiu, amb l'estació de ferrocarril, etc. L'Ajuntament ha acordat que el preu del bitllet senzill serà d'1,50 €, mentre que l'abonament de 10 viatges vàlid per un any valdrà 9 €, de manera que el trajecte sortirà per 90 cèntims. La proposta que planteja l'Ajuntament és que el primer any gran part del cost l'haurà d'assumir el consistori. A l'estudi que hem fet, el que partim del principi és que de cada 4 € que ens costarà, un el pagui l'usuari i 3 els pagui l'Ajuntament. Per tant, el 75% del preu el pagarà l'Ajuntament, el 25% el pagarà l'usuari. La idea és que amb els anys això es vagi corregint i que hi hagi un major ús per part dels usuaris i que, per tant, aquest diferencial sigui menor. Aquests dies, l'Ajuntament està acabant de definir el trajecte d'aquest nou servei de transport urbà i en les properes setmanes se'n donarà a conèixer tots els detalls.